vaig començar amb 17 anys, a 66 jubilada, o sigui que pràcticament 47 anys a l'empresa. Yo venía con el objetivo de conducir en Barcelona, por eso tenía que aprender a Barcelona. Yo me acababa de sacar el carnet, ya era mayorcita porque tenía 43 años y bueno, me costó un poco que me cogieran en una empresa. L'haver format a molta gent ha resultat molt agradable i m'ha emplenat molt aquest tipus de feina que he fet durant aquests anys. Pasé por un momento malo y la verdad es que se portaron muy bien conmigo, muy bien, y entonces eso lo agradeceré siempre. Creo que he hecho lo que me gustaba. He disfrutado de mi trabajo, he estado bien, muy bien, muy bien, contento. La relació que teníem abans entre la gent era molt més íntima que no ara. Ara, per conèixer la gent costa més. Clar, també és una empresa molt més gran. Jo he tingut la sort de tocar els vells autobusos, els clàssics, després els híbrids. Lo mejor de mi vida ha sido esto, entrar aquí.